una pena, eh? Sí, el directe. I think this is like a symbol. Symbol of something to... Es como jugar en directo. Sí, esto es con la cabeza tira. Avui, 5 de juny, és el Dia Mundial del Medi Ambient. El 14 de maig passat, el govern de Catalunya va fer una declaració oficial d'emergència climàtica i ambiental, seguint les demandes del moviment com Extinction Rebellion. Us havíeu assentat? Potser no. Ara ja tenim només aquesta propera dècada per aconseguir una reducció gegantina de les emissions globals, si no volem entrar en una dinàmica irreversible que posarà en greu risc la nostra pròpia existència. Al mateix temps, el ritme brutal de pèrdua de biodiversitat, d'extinció d'espècies que estem provocant, també posa en risc a la humanitat. Es requereixen canvis ràpids, amplis i sense precedents en tots els aspectes de la societat. Un canvi de model econòmic i social en el seu conjunt. Un nou model que posi en el centre a les persones i el seu benestar, i que deixi de tenir com a principals objectius el creixement econòmic indefinit i l'obtenció de beneficis a curt termini per damunt de qualsevol altra consideració. El consum no dona la felicitat i creiem que hem de deixar de sacrificar-ho tot, ciutats, territoris, persones, animals, amb l'excusa del creixement de l'economia, d'una economia que beneficia principalment a una elit global que a més ens roba perquè gairebé no paga impostos. Hem de respectar i protegir el medi ambient perquè en depenem completament. És la nostra llar. I estem aquí per exigir que s'actuï en conseqüència amb la declaració d'emergència i perquè s'acompleixi d'una forma real les tres demandes del nostre moviment. Que es digui la veritat, que s'actuï ja i que es faci de forma completament democràtica i justa. No ens aturarem. Rebel·lió o extinció. Una mica de música.